78 grups musicals formen la nova Associació de Músics del Baix Penedès. L'objectiu de l'entitat és treballar pels interessos comuns que tenen els nombrosos músics que tenim a la nostra comarca, al Baix Penedès. Què tal? Comencem una nova edició de les notícies i ho fem anant cap a la convocatòria que aquest dijous al vespre feia l'Associació de Músics del Baix Penedès, una nova entitat que ha omplert de gom a gom el Centre Cívic l'Estació per conèixer quines han de ser les línies de treball de l'associació, tenint en compte que som una comarca on hi ha molts músics i molts grups musicals. L'entitat treballarà per unificar demandes, entre elles poder actuar en directe en sales o auditoris com, per exemple, els de l'Escola de Música. Tots són músics i formen part de la nova Associació de Músics del Baix Penedès. Aquest dijous al vespre es presentava en públic al Centre Cívic l'Estació i la sala es va omplir fins a l'última butaca. Per tant, l'entitat neix amb un suport molt ampli de la pedrera musical de la comarca, però també dels grups que s'hi dediquen professionalment. L'associació aplega tots els estils de música, ja que bona part dels seus reclams són els mateixos. El que vam poder comprovar després de trobades més o menys informals amb músics diversos, de procedència diversa i d'estils diversos, que tots teníem una sèrie de problemes bastant comuns. A partir d'aquí vam decidir doncs, organitzar-nos i engegar el que en principi era provem a veure què passa, i bé, en menys de 2 mesos, des que es va fer la primera reunió constituent, per així dir-ho, doncs hi ha en aquest moment 78 grups inscrits ja a l'associació i això va creixent. Per tant, vol dir que realment la necessitat hi era. Bueno, un dels primers objectius que volem és que la gent que està al Baix Penedès doncs, s'apunti amb nosaltres, que vegi que tirem endavant i que tots junts doncs, podem fer una miqueta de força doncs, per treballar el que és el Baix Penedès. El Baix Penedès és una comarca molt rica en matèria musical i per això l'associació ha tingut molt bona acceptació ja des del seu principi. Hem pogut comprovar que hi havia una quantitat inconmensurable de gent fent música en tots els camps, des de clàssic, rock, des de jazz, des de tradicional, tots els camps. Al Baix Penedès tenim una representació molt nombrosa i de molta qualitat. Es dona la possibilitat a tothom que vulgui estar amb nosaltres. Inclús hi ha gent que ens ha dit que es volien apuntar com a mags, pallassos i altres coses que fan, i clar, ens ho hem de pensar una mica perquè és l'Associació de Músics del Baix Penedès i hi ha gent que vol estar amb nosaltres, que no és músic però que es dedica al món de l'espectacle. Llavors, ens ho hem de mirar i hem de comptar una miqueta amb tots, a veure què. Els músics volen espais on poder actuar en directe. El Vendrell i Comarca no ofereixen sales d'aquestes característiques, però sí que es compta amb excel·lents auditoris, com els de l'Escola de Música del Vendrell, que l'associació creu que caldria obrir-los més a la nombrosa oferta musical. De treure més profit de les sales que tenim en condicions, i més ara en aquest moment. Aquest any, doncs, l'any passat s'inaugura el TAC, s'inaugura l'Escola Pau Casals, per tant, de cop i volta, no només tenim l'Auditori Pau Casals, que l'hem tingut sempre, o des de fa molts anys, per sort nostra, sinó que ara en tenim més. Per tant, això creiem que des de l'associació es podrà dinamitzar, es podrà donar una empenta perquè aquestes sales, aquests locals, digui com vulguis, s'obrin més a la gent. No vol dir que no es facin coses que se n'estan fent i de molt interessants, però creiem que se'n poden fer més. Des de cada ajuntament es pot fer una miqueta de més i de menys per facilitar que hi hagi llocs on a l'hivern es pugui fer música en locals tancats. Per descomptat, a l'estiu, amb el clima que tenim, presta molt a fer música en directe a l'aire lliure i aquesta també és una cosa que ja no depèn gens o pràcticament gens de la normativa, sinó de la voluntat política del moment. Les persones que ara estan al capdavant de l'associació s'hi han posat per tirar el projecte endavant, però ha de ser l'assemblea que cada 2 anys escull els membres de la Junta. Per poder fer una bona base de dades, de moment la inscripció a l'Associació de Músics del Baix Penedès és totalment gratuïta.